Soc el Pep Oliveres i soc el dinamitzador del punt TIC Òmnia, d'aquí la Fundació Marianao, a Sant Boi. I bàsicament el que em dedico és a dinamitzar tot aquest espai. Fem cursos, fem tallers i tenim el taller TIC que serveix també per aprendre una miqueta a muntar tot el que són els ordinadors i lligat amb tot el tema de reciclatge. Aquest taller neix d'una idea que hi ha d'un projecte que ja havia estat més o menys en marxa aquí fa uns anys, que era TIC Boy, i una mica el que feien era un aula taller on un grup de nanos que aprenien d'alguna manera un ofici o aprendre alguna cosa que els pogués servir per insertar-se en el mercat laboral, aprenien a muntar ordinadors i d'aquesta manera també s'anaven formant. I llavors aquest projecte va deixar de funcionar ja en el seu moment i nosaltres vam agafar una mica aquesta idea de poder recollir ordinadors, de poder recollir material informàtic en desús i reutilitzar-lo, i després li vam afegir un altre component que era el de poder fer arribar tot aquest material ja una vegada reciclat a entitats, a gent del barri que ho pugui necessitar. Comandes que pengen a les prestatgeries esperant futures reparacions que es faran gràcies a la implicació de diferents col·laboradors. La connexió a internet està perquè... Em dic Josep Maria Bello, soc d'aquí de Sant Boi, llavors estic prejubilat i resulta que, esclar, m'agrada a mi una mica la qüestió d'internet i tot això i he pensat que seria molt convenient fer una mica de col·laboració amb la Fundació, ajudar amb el que jo puc normalment. Així instal·lar un programa, miro instal·lar-lo amb l'ajuda del Pep i del Pere i vaig fent tot el que puc i el que ells m'ensenyen molt i també vaig aprenent ja al mateix temps. Coneixerem ara qui s'interessa per aquest taller TIC. Doncs bàsicament hi ha diversos perfils, però pot ser que vingui alguna persona a títol individual que porta el seu ordinador, un ordinador vell que tenia a casa, que ja no el fa servir, que s'ha comprat un portàtil i ens el porta aquí. És un ordinador que funciona, tot i que potser està una mica més vellet, i bàsicament el netegem, mirem si se li pot fer alguna ampliació o alguna cosa, esborrem totes les dades si no ho estaven i instal·lem el sistema operatiu utilitzant programari lliure, que també així d'alguna manera fem difusió de tot el que suposa el programari lliure i després quan donem aquest ordinador també ho expliquem una mica el perquè de tot plegat. I per altra banda pot ser que siguin o bé escoles o bé des del mateix ajuntament o empreses que han renovat l'equipament informàtic i ens el porten. A banda d'ordinadors també rebem pantalles, hem rebut també impressores, escàners i inclús a vegades hem rebut aparells de TET i altres coses que si funcionen també les hem recollit per després poder-les distribuir. El perfil de gent que col·labora amb el taller és molt divers. També tenim des de jubilats que s'acosten i han participat potser en alguna de les activitats, en algun curs d'adults, dels tallers del punt o alguna cosa, o també tenim nanos que venen de l'institut amb el que tenim un conveni que venen a fer hores de voluntariat, o també pot ser gent que a títol individual, que ha vingut aquí, ha col·laborat, ha portat el seu ordinador i li ha picat la curiositat i després ha volgut donar un cop de mà. Llavors, la idea també és aquesta, que a partir de tots els projectes puguem tenir aquest enllaç. Aprofitant que aquí és un punt de trobada de molta gent, pot ser que algú vingui aquí a buscar feina i no té ordinador, a la vegada se li pot proporcionar un ordinador reciclat. O algú que ve a fer un curs per aprendre a fer servir el full de càlcul i que després aprèn a muntar l'ordinador. Dels materials que un cop reciclem un ordinador, a vegades és possible que hi hagi peces que ja estan inutilitzades o que hi hagi coses que simplement no funcionen, i això ho anem acumulant i tenim uns contenidors on ho anem dipositant i un cop a trimestre més o menys el servei de recollida municipal passa per aquí i llavors s'ho emporta a la deixalleria, ja separant si són components informàtics o simplement metall o plàstic o el que sigui.
La reutilització, en el cas del Josep Maria, forma part del seu dia a dia, com ara escrivint en paper reciclat. Ens diu que ens ho pensem 2 vegades abans de llançar qualsevol cosa a les escombraries. El que a mi no em serveix no vol dir que no sigui bo, no vol dir que sigui dolent, que estigui de llançar. A mi no em serveix, jo el llenço, però no el llenço. Llençar-lo no, sempre donar-lo a una deixalleria o a un puesto que el puguin fer reciclar, i sempre és més bo perquè el medi ambient sempre contaminem menys. I sempre serà molt més bé pel darrere dia dels nostres fills i els nostres nets, que sempre és bo pensar en ells. Veurem tot seguit una mostra d'allò que ja està reciclat. Com aquesta llibreta feta amb les tapes d'un disquet i unes anelles. El que abans era un disc dur, ara el farem servir com a sotagot. O aquests originals anells, fets amb tecles d'ordinador. I també amb memòries, ara reciclades com a clauers, que ens ajudaran, això sí, a recordar on tenim les claus. Finalment, aquest mòbil fet amb un antic CD que ens serveix per penjar-lo del sostre i per acomiadar aquest reportatge.